Vasili de San Siro, pero ha desplazado 84.000 seguidores desde Turín a este estadi Giuseppe Meazza milanés. Anem a repasar ràpidament les formacions per part del Parma. Bucci a la porteria, número 2 Benarribo, el 3 Dichiara, amb el 4 Minotti, el 5 Susic, el 6 Couto, el número 7 Perafiore, amb el 8 Dino Baggio, el 9 Cripa, amb el 10 Zola i amb el número 11 Faustino Astrilla. Per a possibles substitucions, número 12 Gali, el 13 Castellini, el 14 Branca, el 15 Musi i el 16 Brolin. Pel que fa a la Juve, a la porteria Peruzzi, que torna al marc titular, amb el número 2 Ferrara, amb el 3 Jarni, amb el 4 Torricelli, amb el 5 Porrini, el número 6 per a Paulo Sousa, amb el 7 Di Livio, el 8 per a Marocchi, amb el 9 Viali, el 10 per a Baggio i amb el número 11 Ravanelli. A la banqueta estaran Rampull amb el número 12, el 13 per a Fusi, amb el 14 Carrera, el 15 Toñón i amb el número 16 Del Piero. L'àrbitre del partit serà el belga Frans van den Wijnaer. Com a línier, el senyor Matisse i Van den Broek. A punt de començar el partit, una agradable temperatura a Milà, ha plogut al llarg de la jornada, afortunadament ara no plou, el terreny de joc en bones condicions i més de 100.000 espectadors en este autèntic coliseu de l'estadi San Siro a Milà. En principi jugarà a l'esquerra de les seues imatges el Parma, amb el color groc habitual d'este equip parmesà, a la dreta la Juve també amb els colors tradicionals blanc i negre. En directe Canal 9 en esta tercera cita consecutiva els dimecres europeus de Canal 9, que començarem amb el partit d'anada 1-0 per al Parma, gol de Dino Baggio. Continuarem amb la final de la Recopa i la victòria del Saragossa i conclou avui amb este partit interessantíssim entre la Juve i el Parma. 84.000 seguidors de la Juve i aproximadament 12.000 del Parma que presencien el partit en directe a San Siro. Per terra Ravanelli, el màxim realitzador de la Juve en esta competició de la Copa de la UEFA i amb l'objectiu d'intentar convertir-se en el màxim realitzador, quan hi ha hagut targeta groga per al jugador del Parma, Fernando Couto. Targeta groga per al portuguès als 54 segons de partit. El joc interromput. Dèiem que un dels objectius de Fabrizio Ravanelli serà marcar almenys un gol en el partit d'avui per a igualar la marca del màxim realitzador continental en esta competició, el jugador del Bayer Leverkusen, Kirsten, que ha fet 10 gols. 9 en té, recordem, Ravanelli. Llançarà Roberto Baggio. Ambient impressionant, com en les grans cites, i és que el futbol a Itàlia es viu a una especial intensitat. El baló que acaba travessant la línia de banda, demana entrar Ravanelli, servirà des de la banda Jarni. Ho ha fet cap a Viali, però ara no assenyala la falta Van den Wijnaer i serà servici lateral per al Parma. Antonio Benarribo en la pilota. Benarribo per a Zola, ha arribat a pentinar Zola. Ha jugat Paulo Sousa cap a la posició de Jarni. El croat Robert Jarni en terreny per davant, atenció que se n'hi. La centrada cap a l'àrea, tallat Dichiara, i acaba travessant la pilota a la línia de banda. Servirà Marocchi. Marocchi per a Ravanelli. I finalment apareix Luca Bucci i es fan la pilota. En la Juventus, les baixes més significatives, les del sancionat Didier Deschamps i Taquinardi, però Marcelo Lippi recupera homes importants, com ara el porter titular Peruzzi, Ferrara o Torricelli, dos dels baluars defensius de l'equip torinès. Mentrestant, en el Parma, Nevio Scala no ha pogut disposar avui dels sancionats Apoloni, Pini i Sensini, ni tampoc dels lesionats Kohler i Conte, però recupera a Cripa i està a la banqueta el suec Thomas Brolin. Quan juga el Parma per mitjà de Cripa, que no va actuar en el partit d'anada per sanció. Enviament de Cripa per a Faustino Asprilla. El colombià intentava anar-se'n. Continua Asprilla amb la pilota.
Se lanzó definitivamente Ferrara. Tiro Ferrara, combina Roberto Baggio. Balón para Rabanelli. De terreno, perdón, Rabanelli. Dislari al máximo realizador de la Juve. El balón ha rebotado en pena arriba. Primer córner del partido para la Juventus. Juan es al minuto 3 de esta primera parte. Sexta final de la Juve en Copa de la UEFA. La que fa 13 en el palmarés continental. Está tret el córner a la curta. Va a hacer Roberto Baggio. Balón al área. A tallar la defensa del Parma. Intentaba el remate desde Jun Jarni. El balón en cambio para Di Livio. Atención al retal de Di Livio. Enviamiento al área. Rabanelli, el remate cámara. El remate de Fabrizio Rabanelli. Servirá de portería al Parma. Y atención al contraste en el palmarés de un y de otro equipo. La Juventus ha conseguido 22 ligues, 8 copas de Italia, una Copa de Europa, una Recopa, 3 copas de la UEFA, una Supercopa de Europa y una Copa Intercontinental. Mientras que el Parma ha conseguido una Copa de Italia, una Recopa y una Supercopa. Y fa només 5 temporadas militaba en la segunda división. Pero s'ha de qualificar de autèntic miracle el moment que viu el conjunt de Parma des que l'empresa làctea Parma LAT i més que res el senyor Tanzi, que és el propietari d'aquesta empresa, es va fer amb el 70% de les accions del Parma. Des d'aleshores l'equip ingressà en la Sèrie A, és a dir, la primera divisió italiana, i ha aconseguit aquests 3 trofeus. Juga el Parma, balón para Benarribo. No arribará Benarribo, será servicio de banda. Al lanzamiento Jarni. Balón para Marocchi. Jarni. Ha capturado Fernando Couto. Pero ya había señalado la falta el árbitro belga, Frans van den Wijnaer. Esta es la tercera final italiana en la Copa de la UEFA. Final 100% italiana, maticen. Els dos precedents, l'any 1990, enfrontar la Juventus i la Fiorentina, victòria global de la Juventus, 3-1 i empat a 0. I un any més tard, la final deparà un enfrontament entre l'Inter i la Roma. Guanyà aquesta final l'Inter, desimposant el partit d'anada 0-1 i en el de tornada per 2-0. A tocar de cap a Esprilla. Intentava endur-se-la Roberto Baggio. El valor de Rabanelli per a Roberto Baggio. L'acompanya per la dreta Gianluca Vialli. Continua Roberto Baggio. Valor per a Vialli d'Islària. Rabanelli fora. El llançament de Rabanelli fora. I així amb molta força la Juventus, que domina claramente en estos primeros 6 minutos de juego de la final de la Copa de la UEFA. Partido de tornada. Recordemos que si la Juve conseguís un gol, empataría la eliminatoria. En consecuencia, forzaría una prórroga. Pero a guañar, habría de marcar por 2 goles de diferencia. Y si se arribara a Meixe 1-0 en acabar el temps suplementari, se habrían de lanzar el penal. L'empat i la derrota per la mínima, sempre i quan no siga per 1-0, li servixen per al Parma per a proclamar-se campions de la Copa de la UEFA. Atenció, Sprila. Ha rebotat en Porrini i serà còrner. Primer còrner per al Parma. Llançarà Gianfranco Sola. El màxim realitzador del Parma en Copa de la UEFA. 5 gols contemplen l'exjugador del Nàpols. I així el debutant després de la lesió, Peruzzi, quan ha marcat falta l'àrbitre belga. Balón per a la Juve. Devem recordar que la Juve és l'equip que compta més seguidors a tot Itàlia. Encara que puga haver qui puga pensar que és el Milan, per allò del palmarès últim de l'equip que habitualment disputa els partits així en aquest escenari de San Siro, és la Juve, la Vecchia Signora, l'equip que més fans, que més seguidors té a tot Itàlia.
Ha tallat en defensa Lorenzo Minotti, servici de banda per a la Juve. La Juventus que ha hagut de deixar fora de la competició fins a arribar a la final el CSKA de Sofia búlgar, el Marítimo Funchal portuguès, el Admira Wacker austríac, l'Eintracht de Frankfurt alemany i el Borussia de Dortmund també alemany, mentre que el Parma elimina el Vitesse Arnhem holandès, el AIK Estocolm suec, l'Atlètic de Bilbao del futbol espanyol, l'Odense danès, Bochy del Real Madrid i el Bayer Leverkusen alemany. El baló per al Parma. Ha tret en curt Lorenzo Minotti. El punt de referència en la davantera és Faustino Asprilla, qui s'endú la pilota. Enviament cap a l'esquerra. No ha pogut arribar. I qui ara? Llançament lateral per a la Juve. Baló per Angelo Peruzzi, el porter de 25 anys que ha disputat 8 partits esta temporada en la competició continental. Ferrara. De nou torna a tocar Ciro Ferrara. La deixa per a Porrini. Enviament de Porrini per a Ravanelli. Intenta anar-se en Bilivio, anar per terra. Hi ha una nova falta a favor de la Juve. Així l'acció de Bilivio davant di Chiara. Ha tirat el peu dret del jugador del Parma i ha buscat el cos del jugador de la Juve. I qui ara se l'endú precisament és qui juga la pilota. Recupera la Juve, baló per a Torricelli. Continua Torricelli, intentava enviar la pilotada llarga per a Ravanelli. Ben arribo que ha arribat a tocar, però el servici lateral és a favor del Parma. L'últim en tocar havia sigut Jarni. I el servici de banda ara per a la Juve. Ha servit Robert Jarni. La pilota per a Gianluca Viali. Viali arrere. El baló de Jarni recupera el Parma. Ha jugat Dino Baggio, l'autor del gol en el partit d'anada. Faustino Asprilla. Ha tallat en última instància Porrini. I hi haurà servici lateral per al Parma. Ben arriba el llançament. Zola. Aconsegueix entrar Zola, baló per a Peruzzi. Ha jugat Torricelli la banda, on està Dilivio. Dilivio per a Ravanelli i a baló fora de banda. Llançarà Angelo Dilivio. Ferrara. Ravanelli. Acaba perdent la posició de la pilota Ravanelli. Se l'endú Cripa. Enviament de Cripa per Asprilla. Ha tallat Ferrara. I serà servici lateral per al Parma. Asprilla. Ha llançat darrere per a Minotti. Di Chiara. Continua Di Chiara, la demana Massimo Cripa. Asprilla. Al tall Roberto Baggio. Continua Roberto Baggio. Ha caigut el capità de la Juve i ha marcat la falta Van den Wijnaert. Ha tret Roberto Baggio per a Paulo Sousa, el portuguès que la perd davant sola, fora de joc d'Asprilla. Fora de joc de Faustino Asprilla. La juga Dilivio. El tall Susic. La deixa per a Cripa. Zola i Chiara. De nou la toca Zola, baló arrere. Hi ha hagut ara una falta de Ravanelli. Una falta de Ravanelli a Cripa. A poc el Parma que s'espolsa el domini inicial de la Juventus en un terreny de joc que li és propici.
y del cual ha de guardar un bon record. Quan hi haurà córner, segon per al Parma, deien que ha de guardar un bon record perquè el 2 de febrer d'enguany va derrotar el Milan en la final de la Supercopa Europea. En el partit d'anada havia guanyat el Milan per 0-1 i en el de tornada, sí, a San Siro empataren, més que empatar, forçar la pròrroga el Parma, i en la mateixa pròrroga feu el 0-2 i va aconseguir el trofeu. S'ha llançat el córner molt tancat, baló directament a les mans de Peruzzi. Di Livio. Continua Di Livio. Buscava el canvi d'orientació Marocchi. Marocchi per a Paulo Sousa. Rabanelli. Rabanelli per a Roberto Baggio. Roberto Baggio dins l'àrea. Roberto Baggio. I finalment Gianluca Vialli. El que acaba d'errar Gianluca Vialli. Increïble l'oportunitat de gol del minut 14. Li ha posat un baló a Roberto Baggio. Això és la passada de la mort i lo demés són bobades. Però Gianluca Vialli no s'ha aclarit i acaba perdent la millor oportunitat de gol en este primer quart d'hora de partit. Marocchi. Marocchi, Rabanelli fora de joc. Fora de joc de Rabanelli. La jugada estava invalidada. La jugada de Rabanelli invalidada per fora de joc. Per tant, posarà la pilota en circulació Luca Bucci. És juntament amb Gianfranco Zola, el porter del Parma i el número 10 del mateix equip, els dos únics jugadors des que actuen en esta final que han disputat la totalitat de partits de la Copa de la UEFA, és a dir, 11 partits complets, Luca Bucci i Gianfranco Zola. En la Juve, qui més ha jugat ha sigut Fabrizio Rabanelli, un total de 10 partits. I atenció ara a la pica baralla entre Rabanelli i Massimo Crippa, ha d'intervindre l'àrbitre belga i possiblement realitza el juí del rei Salomó. De moment s'acosta Rabanelli, targeta groga per al jugador de la Juve. Minut 15 del primer temps. De moment per a Crippa no hi ha amonestació. Llançarà la falta Paulo Sousa per a Roberto Baggio. I ha pres la pilota Ben Arribo. Protesta Ben Arribo, entenc que no hi ha hagut falta en aquesta acció. I atenció a l'estratègia de la Juventus, perquè és una bona distància per a Roberto Baggio. La repetició de l'acció protagonitzada per Antonio Ben Arribo. Un partit que alça molta expectació. En total, 80 cadenes de televisió de tot el món ofereixen el partit en directe. Hi ha 226 periodistes acreditats en este partit de tornada de la final de la Copa de la UEFA. És el quart enfrontament d'enguany entre la Juve i el Parma. Atenció a Roberto Baggio, el baló que ha rebotat en la barrera. I serà córner, segon per a la Juve. El primer enfrontament va ser en el mes d'agost, el dia 19, partit amistós. Juventus que va vèncer a Parma per 0-1, gol de Sensini en pròpia meta. El segon partit, el 8 de gener en Lliga. Parma 1, gol de Dino Baggio, Juventus 3. Gols de Paulo Sousa i un parell de Rabanelli. I el tercer enfrontament del dia 3 de maig en la UEFA. Parma 1, gol de Dino Baggio, Juventus 0. Però atenció, perquè a banda d'enfrontar-se avui, ho tornaran a fer este diumenge en terreny de la Juventus. I en un partit important, perquè si la Juventus empata contra el Parma en camp propi, haurà aconseguit l'Scudetto a falta de 3 jornades per al final de la Lliga Italiana. Atenció a Vialli. Enviament de Vialli. El baló molt passat. Entrava Marocchi, però se l'endú Di Chiara. Di Chiara per a Crippa.
La pasada de Kripak para la posición de Fiore. Continúa Stefano Fiore. La pasada per Asprilla. Ha perdido Van Moreno Torricelli. Bilivio. Porrini. Gianni. Falten 3 jornades de Iemper al final de la Lliga Italiana. La Juventus porta 7 punts d'avantatge sobre el Parma, que és segon classificat, i 10 punts sobre el Milan, que és el tercer. Per tant, diumenge, si empata la Juve contra el Parma, aconseguirà la Lliga. I ho farà 9 anys després de l'últim títol. Zola. Atenció al regat, o l'intent de regat en velocitat de Zola, i el baló finalment endarrerit per Torricelli, per a Perucci. Intentava passar-la Di Livio. I finalment serà servici de banda per a la Juventus. Minut 19 de la primera part, a San Siro, Juventus 0, Parma 0. Resultat que li dona la copa al Parma, en directe Canal 9, partit de tornada, final de la Copa de la UEFA. Dino Baggio. Ben arribo. Ha caigut Asprilla. Hi ha hagut falta de Ciro Ferrara. Posarà la pilota en moviment Gianfranco Zola. Colpeja Zola, baló al punt de penal. Atenció al remat fora. El remat del portuguès Fernando Couto. I així per damunt del travesser de la porteria, defensa per Angelo Perucci. Servirà de porteria Robert Jarni. El jugador croat de 27 anys que disputa avui l'octau partit en esta competició de la UEFA en guany. Hi ha hagut falta, indica el belga Frans van den Wijnaert. Atre Fiore. Baló de Zola per a Di Chiara. Di Chiara i Di Livio. L'últim en tocar ha sigut Di Chiara, indica l'àrbitre del partit, i per tant no serà córner i sí servici de porteria. Arribat a tocar de cap Gianluca Vialli. Finalment es fa la pilota Bucci. L'enviament ha sigut de Susic. Asprilla. Marocchi. Ha jugat Paulo Sousa. Marocchi i Sousa. El retruc i finalment ben arribo que allunya. Torna la càrrega a la Juve. Enviament cap a Robert Jarni. Jarni que dribla. Ravanelli que no pot controlar. Baggio que li envia de cap. Fabrizio Ravanelli. Ravanelli. El remat del portuguès Paulo Sousa. Li ha pegat malament a la pilota i aixita l'esquerra del mar de fes per Luca Bucci. Servirà de porteria al Parma. Els seguidors del Parma que estan ubicats en l'estadi darrere de la porteria defesa precisament pel porter del Parma, per Luca Bucci. Han utilitzat per al desplaçament un total de 113 autobusos i un tren especial. Hi ha aproximadament un centenar de quilòmetres de Parma a Milà. Alguns menys de Torí a Milà. El cas és que han produït un autèntic embús de trànsit per la presència de seguidors d'un i altre equip a la capital lombarda. Enviament de Roberto Baggio. Per a Torricelli. Torricelli a l'àrea. El baló molt passat.
Van pensar que no pot arribar Rabanelli i serà servici de banda. El llançament Antonio Benarribo. Així veuen Marcelo Lippi, el tècnic de 47 anys, l'home de confiança de Roberto Bétega, és el vicepresident de la Juve. Un tècnic Lippi que només havia entrenat 4 anys en la Sèrie A, és a dir, en la primera divisió del futbol italià, 2 al Cesena, 1 a l'Atalanta de Bergamo i 1 al Nàpols. L'home amb qui va confiar el quadro tècnic de la Juve, encarcelat per Roberto Bétega, l'exjugador de la Juve, i que sembla que han donat en el clau, perquè 9 anys després la Juve es pot proclamar campió i endur-se l'escudetto 9 anys després. La falta de Fernando Couto, llançarà Marocchi. Marocchi per a Rabanelli. No hi havia distància. Dino Baggio no estava a la distància quan ja un jugador de la Juve accés dins l'àrea del Parma. Apareix que és Roberto Baggio. Llançarà Marocchi. Marocchi buscava Rabanelli, talla Fernando Couto, se l'endú a Esprilla. Quin tratge li acaba de fer a Esprilla, a Torricelli. Continua el colombià, pel centre està Fiore. Baló per a Fiore, el que acaba d'errar Fiore. Tan clara l'oportunitat del jugador del Parma, com la que ha tingut abans el jugador de la Juve, Viali. I anem a veure què passa, perquè pareix que tot això que acaben de veure no val per a res. Que l'àrbitre havia marcat prèviament una falta. Estranyíssim el que acabem de veure. No havia aplicat per a res la llei de l'avantatge, perquè li havien fet una falta a Fernando Couto. I de poder haver marcat a llançar una falta des de la mitja lluna de la seva àrea. És obvi que Van den Wijnaert no està en el partit d'avui tan encertat com ho estigué l'àrbitre malagueny López Nieto en el partit d'anada, que va rebre molts elogis pel seu arbitratge. Gianluca Viali. Per tant, l'ocasió de Fiore no ha existit, no ha sigut tal ocasió. Quan ara hi ha una nova falta. Falta feta a Cripa per Torricelli. No ha sigut Sousa, el portuguès Paulo Sousa, l'autor d'aquesta falta que acaben de veure. Llançament a favor del Parma. Baló per a Fiore. Ha tocat Minotti. En llarg per a Cripa. Està dins l'àrea Esprilla. També Dino Baggio. El baló per a Fernando Couto. La passada de Fernando Couto i havia fora de joc de Máximo Crispa. Camí del minut 27 d'esta primera part. A San Siro, Juventus 0, Parma 0. En directe, Canal 9, en el partit de tornada de la final de la Copa de la UEFA. Marocchi. Per a Robert Jarni. Roberto Baggio, Jarni dins l'àrea. El baló ha rebotat en Lorenzo Minotti. I juga Antonio Benarribo. Esprilla. Zola. Zola per a Di Chiara. Es desmarca Crispa. Continua Di Chiara. El baló per a Massimo Crispa. A l'altre costat està Esprilla. Ha caigut Crispa davant Torricelli. Ha deixat seguir l'àrbitre del partit, Rabanelli. Continua Rabanelli, no ha passat perquè ja estava fora de joc Viali. Entrada per darrere de Rabanelli. Recordem que ja té una targeta. I que aquesta entrada haguera pogut ser d'acumular la segona groga. Observem, perquè es tracta d'una entrada per darrere. No, encara que hi està el baló pel mig, intenta jugar la pilota. Però com que...
Colpeja Fernando Couto, ha pentinat Zola cap a Esprilla, Esprilla dins l'àrea, li pren la pilota en principi Porrini, se l'endú definitivament Torricelli. Torricelli per a Di Livio, amb camp per davant, Di Livio, ha caigut Di Livio. Assenyala la falta a l'àrbitre del partit i damunt hi haurà amonestació per a Lorenzo Minotti. Targeta groga per a Minotti al minut 29 del primer temps. Entre la falta Roberto Baggio. No hi ha fora de joc ara de Di Livio. Di Livio i Di Chiara cara a cara. L'últim en tocar el jugador de la Juve, per tant, servirà de porteria el Parma, que de moment complix l'objectiu de no encaixar cap gol. L'empat a 0, recordem que li dona la victòria i el títol de campió de la Copa de la UEFA. La Juve necessita marcar per a empatar l'eliminatòria i per endur-se-la, vèncer per més d'un gol de diferència. El servici de Luca Bucci. Havia tallat Porrini. El valor per a Dino Baggio, que està molt apagat de moment. Zola. Continua Zola. Enviament cap a l'àrea. I en última instància evita Jarni el córner. Serà servici de banda. Traurà ben arribo. Ben arribo per a Gianfranco Zola. Ha centrat Zola directament als dominis de Peruzzi. Enviament llarg de Peruzzi. S'ha repenjat Ravanelli en Susic. Per tant, serà falta a favor del Parma. Fiore. Baló per a Zola. Zola a l'àrea. I finalment Peruzzi. Roberto Baggio. Se l'endú ben arribo. Ben arribo per a Zola. Obertura de Zola. Ha tallat Torricelli. Roberto Baggio. Paulo Sousa. Di Livio. Di Livio talla a Minotti. Se l'endú Fiore per recuperar la Juventus. Paulo Sousa per a Robert Jarni. Allà va el croat que ha fet la bicicleta davant ben arribo i ha forçat el tercer córner per a la Juventus. Llançarà el propi Jarni. Allà va l'enviament de Jarni, el valor passat. Ha tallat la línia defensiva per mitjà de Dino Baggio. Atenció, fora de joc. Fora de joc de Ravanelli. Després de l'enviament de cap de Ferrara, estava en fora de joc el màxim realitzador de la Juventus. Demanava obstrucció el jugador del Parma.
Alberto Di Chiara demanava obstrucció, però ha deixat seguir el joc l'àrbitre belga. Torricelli. Passada llarga de Torricelli. Viali que li buscava l'esquena. Ben arriba, gol! Gol de Gianluca Viali al minut 33. L'home que havia tingut l'ocasió més clara de gol no ha perdonat possiblement en una acció més complicada que la que ha tingut en el minut 14. Bramen les graderies de l'estadi Giuseppe Meazza després del gol de Gianluca Viali. Segon gol que marca Viali en esta presente edició de la Copa de la UEFA. Observen que ve a buscar l'esquena de Ben Arribo, inclús ha fregat el fora de joc i el remat esquerrà que ha sorprès Luca Bucci. Ben Arribo, que no calcula bé les distàncies, l'havia marcat més lluny del compte. I l'enviament esquerrà preciós a l'escaire dret protagonitzat per Gianluca Viali. Eliminatòria empatada. I anem a veure com reaccionen uns i altres. Estem a punt d'arribar al minut 35 quan es llancen bengales des de les graderies. Artilugis que estan absolutament prohibits per la UEFA. I no sabem com els entren als estadis perquè hi ha hagut un escorcoll total per a tots els aficionats que han accedit dos hores abans de l'inici del partit per les diferents portes de l'estadi de San Siro. Di Livio. Baló per a Dino Baggio. El xut de Dino Baggio. Retrucat. Serà córner, tercer per al Parma. Llançarà Gianfranco Sola. Allà va el baló de Sola, molt tancat. A tallar la defensa de la Juve. Recupera Di Chiara, Di Chiara arrere per a Minotti. La passada llarga cap a l'altre costat on està Fernando Couto. Fernando Couto que lluita amb l'autor del gol. I finalment serà servici de porta. Protesta Fernando Couto, no s'ha quedat molt conformat en estimar que haguera pogut convertir-se en aquesta acció en córner. I així l'autor del gol, Gianluca Viali, el davanter de 31 anys, que disputa avui el 9è partit en la present edició de la Copa de la UEFA. Ha jugat Porrini. Per a Torricelli. A tallar Susic. El baló de Kripa que ha impedit el servici de banda. Torricelli. Roberto Baggio. Marocchi. Jarni. Jarni buscava Roberto Baggio. I se l'endú definitivament Fernando Couto. Couto per Asprilla. Asprilla. Sola. De nou és Asprilla. Es desmarca Kripa per l'esquerra. I finalment ja baló endarrerit per a Peruzzi que allunya. Dino Baggio. Ben Arribo. Ben Arribo per a Sola. El xut esquerrà de Sola. A les mans de Peruzzi. Eixe número 10 és el millor jugador del Parma en diferència. Avui la premsa esportiva italiana feia una espècie de comparança entre l'art de Sola i l'art d'un parmesà il·lustre, concretament Giuseppe Verdi, el famós compositor que va néixer a Parma, i deia que si Verdi va conquistar l'escala de Milà, també podia conquistar el San Siro amb el seu art, Gianfranco Sola. Minut 38 de la primera part. Juventus 1, Parma 0, partit de tornada de la final de la Copa de la UEFA que els ofereix en directe Canal 9 des de l'estadi de San Siro a Milà.
Dilivio. Dilivio opera Roberto Baggio. Roberto Baggio opera Ravanelli. Ravanelli buscaba Viali, atallaba en arribo. La busca sola. A tocar de primera sola, no había cap compañía en esa zona y finalmente saltó la pilota. No sé si alguna que otra dificultad por Rini. Viali. Atención a Viali que se la andó de tacó. Concesió la galería del Gianluca Viali. Baló para Roberto Baggio. Sasbarat, el capitán de la escuadra juventina. Y finalmente es Gianfranco Sola. Sola para Benarribo. Atención al lateral del Parma. Benarribo, el retalle en última instancia. La pilotada rere para Dino Baggio. El chut al espacio de Peruzzi. No, había sido Grippa. El autor del chut, no, Dino Baggio. Sí, Grippa. Y la contrera de la Juve. Roberto Baggio, espera Ravanelli. Ravanelli buscaba a Paulo Sousa. Talla el atre portugués, Fernando Couto. Fernando Couto que ayuña. El partido molt viu, quan hi ha hagut una falta de Gripa a Robert Jarni. A tres Marocchi. Baló per a Ravanelli. El retall doble de Ravanelli. El baló passat per a Viali, que no ha pogut rematar, ja que li lleva la pilota a Di Chiara. Entra Di Livio. El baló rebota en Di Chiara. I serà el quart llançament des del cantó per a la Juventus. A 5 minuts del descans. Llançarà Angelo Di Livio. Enviament de Di Livio. Se la endurà Benarribo. Lluita Marocchi. Giancarlo Marocchi ha enviat a zona de ningú. Apareix Luca Bucci. I es fan la pilota. Dino Baggio. Enviament de Fiore per Asprilla. A tres Jarni. La buscava el colombià. Ha entrat en falta Faustino Asprilla. I li ha tornat la patadeta des de terra. El jugador de la Juve. Concretament Ferrara. Ferrara diu que té bona memòria i que no se n'oblida del que li acaba de fer Asprilla. A jugar Porrini. Marocchi. Marocchi, Di Livio. Se l'endú Sola. El retall de Sola. Hi ha hagut un agarró de Viali, que vorà targeta groga. Targeta groga per a l'autor del gol. La quarta que ensenya Franz Vandenweinaert. Minut 42 del primer temps, 3 per al descans. Juventus 1, gol de Gianluca Viali. El minut 33, Parma 0. Eliminatòria, per tant, empatada. I la final en l'aire. Ha llançat Sola, demanava distància. I s'ha de repetir el llançament perquè no estava a la distància reglamentària Roberto Baggio. De nou a la càrrega Sola. Allà va el baló de Sola contra la barrera de nou. Havia invalidat prèviament l'acció per fora de joc. Fora de joc un tan estrany, diria jo, que no està escrit en cap reglament, però que se sol qualificar de perill
que es el que sembla haber marcado en esta ocasión el árbitro belga. Ha tocado Marocchi, la busca Roberto Baggio. Ha tocado Tripa per a Fiore. Ben arribo. Ben arribo al punt de penal. Allunya Viali. Ha de decir Luca Pucci. Pucci per a Minotti. Minotti, Fiore. Fiore per a Ben arribo. Ben arribo a Asprilla. Ascende sirve de Alonso a Asprilla. Continúa el colombiano amb la pilota, aconseguís entrar. I el baló que es converteix en córner. Serà el quart per al Parma. En l'últim mig minut d'esta primera part. Llançarà Gianfranco Sola, el jugador de 29 anys. 5 gols en esta competició. Colpeja Sola, atenció al remà de cap, fora. Així fora per molt poc el remà de cap de Kripa en una bona oportunitat que no obstant remata en córner segons indica l'àrbitre del partit. Pot ser l'última acció d'esta primera meitat. Llançament del córner de Sola, molt tancat. Però hi ha hagut falta sobre Angelo Peruzzi. Baló, per tant, per a la Juventus. Ha tret ràpidament la pilota. I falta ara també a favor de la Juve. No, descans. El que acaba de marcar el senyor Fran Van den Wijnaert. Descansa San Siro. Recordem el marcador, Juventus 1, gol de Viali en el minut 33, Parma 0, 4 jugadors amonestats, la Juventus que ha tret 4 còrners, el Parma que n'ha votat 5, la Juve que a banda del gol de Viali ha tingut en esto amb Viali precisament una altra oportunitat molt clara en el minut 14, mentre que per part del Parma l'oportunitat de gol més evident, la que acaben de veure protagonitzada per Kripa en l'últim instant d'esta primera part. Descans, 1-0, eliminatòria empatada. Tornem ara a la connexió al centre de producció de programes de Canal 9 a Burjassot. Partit, vens de moment la Juve per 1-0. 6 tirs de la Juventus per 4 del Parma. A porteria 2-2. 5 corners a favor de la Juve, 4 per al Parma. 11 faltes a fer la Juve, 12 el Parma. 2 fores de joc assenyalats a la Juve, 3 al Parma. I quant al temps de possessió de la pilota, 53% per a la Juventus, 47% per al Parma. Quan hem vist en este descans el suec Thomas Brolin fent exercicis de calfament, no seria del tot descartable que Nevio Scala donara entrada al jugador suec, que podria reaparèixer després d'un llarg temps d'inactivitat per una lesió i fer, per tant, d'eixida un canvi en esta segona meitat. El partit en la primera part dominat per la Juve d'eixida, el gol de Viali en el minut 33, però el Parma que no ha volgut tampoc ser un convidat de pedra en este partit de tornada de la final, que ha tingut les seues ocasions, no tan clares possiblement com les dos de Viali, però que sí que s'ha acostat als dominis de Peruzzi en un parell d'oportunitats en remats de Sola i de Massimo Kripa. De moment encara no necessita jugadors per a reprendre el partit. Continua fent exercicis de calfament. Una competició de la Copa de la UEFA que ha tingut sabor italià des de l'any 89. Des d'aquest moment, 2 victòries del Nàpols, 2 de la Juventus, 2 de l'Inter i l'única excepció en l'edició del 1992 quan l'Ajax s'imposà en la final el Torino. Doncs al final no serà Thomas Brolin qui eixirà. S'ha retirat després de fer els exercicis de calfament. Ho farà en canvi Roberto Musi. I anem a veure quins jugadors quedaran els vestidors.
Parece que no está. Sigue está Minotti. A punto de comenzar la segunda parte, San Siro. 90 minutos del cual se han disputado 45, en queden 45 o 75, depende si habrá o no prórroga en este partido. Continúan lanzándose bengales al terreno de Joc. En directe Canal 9 des del Giuseppe Meazza de Milà. Posada la pilota en circulació la Juventus. Està Rabanelli al costat de la pilota per a fer el servici inicial en esta segona meitat. Comença el segon temps i definitivament qui no ha comparegut és Antonio Benarribo, el lateral dret del Parma, i la plaça l'ocupa Roberto Musi, jugador de 31 anys. El baló fora de banda, mentrestant continuen llançant-se bengales i més bengales. Juga Fiore. En la Juventus en principi no hi ha cap substitució. Quan hi ha hagut una falta i amonestació per a Cripa. Targeta groga per a Cripa als 42 segons de la represa. Quinta amonestació del belga Frans van den Wijnaert. Posada la pilota en circulació Torricelli. Ja Torricelli al tall Cripa a jugar sola. Cripa recupera Torricelli. Torricelli, el baló de Di Livio a tocar Rabanelli per a Paulo Sousa. Di Livio que no arriba, servirà de banda la Juventus. Di Livio, Rabanelli, Asprilla, Asprilla que buscaba sola. Entrada de Torricelli. Falta del jugador de la Juve. Y damunt hi haurà amonestació per al número 4 de l'equip de Torí. Es queden això, en una amonestació verbal. No hi ha hagut targeta per a Torricelli. Això no parla gens bé de l'arbitratge del belga. Que haguera pogut perfectament amonestar o no dir absolutament res, però cridar-lo d'aquesta forma per a després no traure la groga. Atenció al remat de Cripa fora. Quan ha caigut Fernando Couto dins l'àrea de la Juve. És el jugador que està estès, el portuguès Fernando Couto. La repetició del xut de Cripa, però ja no observem el que ha passat després i que ha provocat la caiguda del jugador quan ara eixen les assistències del Parma. Tornem a veure la jugada repetida. La veritat és que com no se s'ha fet mal en aquest moment, en el moment de caure a terra, no hi ha hagut res més. El joc s'ha reprès.
Baló para Fiore. Fiore davant Forrini. Forrini libre en la pilota. A tocar Ravanelli de cap. Roberto Baggio. Y finalmente Luca Bucci. Torna al camp ya Fernando Couto. A jugar Di Chiara. Minotti. Susic. Susic espera Minotti. Asprilla que arriba a tocar de cap. Y balón que se endurá definitivamente Torricelli. Torricelli buscaba Gianluca Vialli. El balón que atravesó la línea de banda. Servicio y lateral para el Parma. A tre Lorenzo Minotti. Para Faustino Asprilla. Ha perdido van Di Livio. Se lanzó Paulo Sousa. Di Livio después de hacer la pareta. Vialli. Roberto Baggio. Roberto Baggio, el balón rebotat. Y agut falta de Máximo Susic. Camí del minut 5 de la segunda parte. Juventus 1, Parma 0. Partido de tornada de la final de la Copa de la UEFA que el socialista en directo Canal Nou desde el Estadio de San Siro. Llançarà Ravanelli. Si no fan el seu defecte, Roberto Baggio. També prop de la pilota, Paulo Sousa i Marocchi. Están Luca Bucci que ordena la colocación de la barrera. Cansará Ravanelli. El balón había rebotado en Cripa, se la andó Roberto Baggio. Ha tocat Paulo Sousa per a Vialli. I finalment serà córner. Impulsat per Susic. Primer córner de la represa per a la Juventus. Ha tret en curt Roberto Baggio per a Di Livio. Roberto Baggio. Di Livio. Recupera el Parma. Atenció a l'eixida del Parma. Di Chiara. Di Chiara buscava Asprilla, ha tallat Torricelli, se l'endú Di Livio. Di Livio per a Ravanelli, Ravanelli per a Di Livio. Passada llarga de Di Livio, buscava Vialli, però havia tallat Musi. És qui juga la pilota, Roberto Musi, el jugador del Torino. Finalmente será servicio de banda. Ya había señalado previamente falta el árbitro belga Frans van den Wijnaer. Definitivamente balón a tierra, lanzará Gianfranco Sola. A colpechar Sola. A caigut Cripa en la frontal del área. La contrara de la Juve. Roberto Baggio. La acompaña Torricelli, continúa Roberto Baggio, balón para Torricelli, Torricelli y acaba de salvar Luca Bucci. Ocasión clarísima de gol, la de Torricelli. Se había quedado absolutamente parada la defensa del Parma de Banán fuera de joc. Torricelli de nuevo a la carga para Roberto Baggio. Concesions a la galeria de Roberto Baggio. El baló en el rebot que no cessió de Lorenzo Minotti. La passada milimètrica de Roberto Baggio per a Torricelli. I el xut de Torricelli en l'eixida de Luca Bucci. Ha recuperat Máximo Susic. Obertura de Susic. Buscava la pujada de Sola. Se l'endú en canvi Forrini. Forrini per a Ferrara, allunya Ferrara, servirà de banda al Parma. El partit està viu, l'eliminatòria empatada, 1-1. I a fora de joc de Sola. Protesta el jugador del Parma.
quan ja juga la Juventus. Roberto Baggio per a Di Livio. Di Livio, Torricelli. Roberto Baggio, perdut davant Di Chiara. Se l'endú Di Chiara. Crippa. Crippa per a Fiore. Di Chiara. Ha jugat Minotti per a Crippa. Asprilla. Asprilla per a la pujada de Roberto Musi. Roberto Musi, la passada de la mà, gol! Gol de Dino Baggio. Empata el partit el Parma. Gol de Dino Baggio al minut 9. La passada de Roberto Musi, passada de la mort. I Dino Baggio entrava lliure de marca, acaba de fer l'1-1. El resultat a priori descarta la pròrroga i li dona de moment la victòria i la Copa de la UEFA al Parma. Dino Baggio, després de l'assistència de Roberto Musi. Tornem a veure com alça la vista Roberto Musi, col·loca la pilota. I Dino Baggio, que fa l'1-1. Crit ara de Juve, Juve. Però ara per a classificar-se la Juve ha de marcar dos gols. La victòria per la mínima, pel valor doble dels gols marcats fora de casa, quan veiem momentàniament Nevio Scala, li dona el títol al Parma. I Dino Baggio, que s'ha convertit en el botxí del seu ex-equip, en el botxí de la Juve. Recordem que és el tercer gol que li fa Dino Baggio a la Juve. En el partit de Lliga el 8 de gener marcà Dino Baggio per al Parma. En el partit d'anada de la UEFA Dino Baggio, i avui ha tornat a marcar Dino Baggio. És el gol número 5 de Dino Baggio en la competició de la UEFA. Empata amb Zola al cap dels artillers del Parma. Juga Crippa. Se l'endú Torricelli. El canvi de Torricelli per a Jarni. Porrini. Porrini per a Jarni. I finalment Roberto Musi fora de banda. Servici lateral per a la Juventus. El joc interromput perquè hi ha una bengala dins del camp. Juga Paulo Sousa. Baló per a Torricelli. Ravanelli. Di Livio. Ravanelli. I ha forçat el córner Roberto Musi, que es queixa d'haver rebut una esqueta per part de Roberto Baggio. Segon llançament des del cantó per a la Juve. A tres ràpidament Roberto Baggio per a Jarni. Jarni, Roberto Baggio. Roberto Baggio. Servirà de porteria el Parma. Entraven com una fletxa Viali i també Ravanelli, i serà Luca Bucci qui llança de porteria. S'han estorbat els dos jugadors de la Juve en este remat. Torricelli pressionat per Asprilla. Ferrara. Marocchi, que ha pres la pilota Faustino Asprilla. Baló per a Zola. Obertura de Gianfranco Zola per a Massimo Crippa. I fa la cobertura Di Chiara. Continua Crippa. Mira d'enviar cap a Asprilla i se l'endú definitivament Torricelli. Torricelli per a Roberto Baggio. Marocchi. Marocchi per a Viali. Ha caigut Viali. I apunta d'estar d'endur-se per davant en línia i tot. Anem a veure què decidís l'àrbitre belga.
Porque ya con una pica baralla. Viali, recordé, ya tengo una tarjeta. Y anem a veure què decidís Van de Guainer. Está mostrando un canalón que le hace de esta forma. Es una clara agresión de Viali. Es una clarísima agresión de Viali. Está mostrando a Isa, el jugador Susi. Esa chafada, el taco espera van. Brilla, hi ha hagut una clara falta de Ferrara. Està jugant amb més cap, amb més sentit l'equip de Nevio Scala, el Parma, que no la Juve. Quan Atre Crippa, Fiore, se l'endú Marocchi, Rabanelli, Paolo Sousa, Rabanelli, Marocchi, Jarni. Enviament de Jarni per a Viali. A tallar la defensa del Parma. Crippa per a Sola. Se l'endú Crippa. Per a Esprilla. Falta de Ferrara. No ho entén així l'àrbitre belga. O sí. Parece que sí, definitivamente ha señalado la falta el señor Van de Guainert. Y ya tarjeta groga para Ferrara. Amonestación para Ferrara al minuto 16 de la represa. Juventus 1, gol de Viali, el minuto 33. Parma 1, gol de Dino Baggio, el minuto 9 de la represa. La Juventus necesita dos gols. El Parma, inclús perdent per 2-1, s'enduria esta edició de la Copa de la UEFA. Llançat Gianfranco Sola i baló als dominis de Peruzzi. Robert Jarni. Ferrara. A tallar Fiore, la busca Jarni, per a Roberto Baggio. Finalment serà servici de porteria, obstaculitzada l'acció de Roberto Baggio per Fernando Couto. Posarà la pilota en moviment Bucci. Tres Bucci, directament fora. Servici lateral per a la Juve. Robert Jarni. Ha tallat Fernando Couto. Dino Baggio, Esprilla, que no pot controlar. Recuperaran defensa Ciro Ferrara. Deixa perquè jugue Peruzzi, Ferrara, Jarni. Borrini. Rabanelli, Baggio, Viali. Hi ha hagut falta, falta sobre Viali. Comença per Minotti. Llançarà Jarni. Allà va l'enviament de Jarni, el baló molt passat. Intentava el remat Rabanelli, però hi havia hagut una falta prèvia, per tant l'acció invalidada. Baló per al Parma. Ara són els seguidors del Parma
els que més força fan, els que més canten a les graderies del San Siro. Han quedat muts els 84.000 seguidors de la Juve que havien ofegat els crits dels 14.000 seguidors del Parma. Deixida, i més encara quan ha marcat Vial i l'1-0, però que s'han quedat, insistint, muts de pedra quan Dino Baggio ha fet l'1-1 en el minut 9 d'esta segona part. Una segona part de la que ja s'han jugat 19 minuts. Zola. Atenció a Dichiara per l'esquerra, juga Fiore. Serà servici de banda perquè ha allunyat Torricelli. Dichiara per a Crippa. Sola. De mig del fora de joc, Asprilla, torna, és bona la posició d'Asprilla. Asprilla en l'àrea, allà va el colombià. El valor rebotat en Torricelli i serà córner per al Parma. Primer en esta segona meitat per al conjunt parmesà, que en el primer temps n'ha votat 5. Llançarà Gianfranco Sola. Allà va l'enviament de Sola. No ha pogut rematar ni Asprilla ni Fernando Couto. Dichiara. Enviament de Dichiara, talla la defensa de la Juve. Ha jugat Paulo Sousa amb Roberto Baggio i recupera definitivament el Parma. La busca Susic, no ha pogut arribar, serà servici lateral per a la Juve. Roberto Baggio. Torricelli, que no arribarà. Marocchi per a Dilivio. Dilivio a l'espai lliure per que pujarà Roberto Baggio. No ha arribat i serà servici lateral per al Parma. Quan es prepara un canvi en la Juve, és Alessandro Del Piero l'home que es disposa a saltar al rectangle de joc. Un dels descobriments de Marcello Lippi, Alessandro Del Piero, jugador de 20 anys, que ja ha marcat un gol en esta competició de la Copa de la UEFA i que és l'home que està fent exercicis de calfament en la banda. A jugar Ferrara per a Marocchi. Marocchi cap a Jarni. A tocar Roberto Musi. Recupera Marocchi. Marocchi per a Viali. No ha pogut tallar Fernando Couto. Viali, i finalment s'ha creuat Susic, que trau per a Musi. Enviament de Musi. I a punt ha estat d'endur-se aquesta pilota Roberto Baggio. Estava a prop també Ravanelli. El baló dividit se l'endú definitivament la Juve. Paulo Sousa. Dilivio. Roberto Baggio. Roberto Baggio. Se l'endú Fiore. Recuperarà Crippa. Pressionat per Torricelli, que se l'endú. Roberto Baggio. Torricelli. El xut esquerrà. Gol! El línier està marcant fora de joc. El línier està marcant fora de joc. Jugada invalidada. Jugada invalidada perquè estava Ravanelli en posició antireglamentària. A més, estava en la zona d'influència. És a dir, que hi ha posició més influència. I pensem que el gol està ben anul·lat. Observen el valor de Baggio per a Torricelli. I observen la posició. No era Ravanelli, era Viali. I a més, intenta jugar la pilota. Gol, per tant, ben anul·lat per fora de joc de Viali. L'àrbitre l'havia donat en principi, però el línier s'ha mostrat molt ferm amb el banderí en alt. El que passa és que ens han privat, també se val anul·lat, d'uns minuts molt més apassionants, però en fi, en honor a la realitat està molt ben anul·lat el gol, perquè no es pot parlar d'un fora de joc posicional, en tant que hi ha posició més influència
de Gianluca Vialli. Després d'aquest remat de Torricelli, que intenta tocar este home, Vialli. Minut 23 i mig de la represa. Continua l'empat a 1. Eixe 2-1 haguera pogut donar ales a la Juve, que amb un gol més s'haguera endut el títol. D'esta forma continua amb l'objectiu i la necessitat de fer dos gols i no encaixar de cap més. Perquè a partir d'ara la victòria per la mínima de la Juve sempre donaria la victòria al Parma pel valor doble dels gols aconseguits fora de casa en cas d'empat. Porrini. Ha tocat Ferrara. Roberto Baggio. Continua Roberto Baggio. Baló a l'àrea. Ha arribat a tocar Minotti. I finalment el xut de Di Livio ha impactat en Piquiara. Serà córner per a la Juventus. Tercer d'esta segona meitat. Ara tornen a despertar els seguidors. Els tifosi de la Juve. En crits de Juve, Juve. Quan servirà des de la banda Di Livio. Di Livio per a Ravanelli. Ha tocat Jarni, Marocchi. Ferrara. Roberto Baggio. Roberto Baggio per a Marocchi. Marocchi obre cap a Di Livio. Ha tallat Chiara. Toca Ravanelli. I finalment allunya la defensa del Parma. Baló per a Astrilla. Astrilla que ha rebut una falta, ara deixa seguir amb bon criteri l'àrbitre, ha recuperat ja definitivament el... la Juve, s'ha pres la justícia per la seva mà. Astrilla que damunt ha rebut una espenta de l'àrbitre, targeta groga per al colombià. Jo no ho havia vist mai, un àrbitre espentar un jugador com ha fet Van den Wijnaert amb Astrilla, que efectivament ja havia fet una falta. Però és que en un partit com estos no hi ha regals, no regalen bombons, que diguem. Sèptima targeta groga mostrada pel col·legiat belga Frans Van den Wijnaert al jugador del Parma, Faustino Astrilla. Jarni. Porrini. Porrini per a Ferrara. Torricelli. Enviament de Torricelli per a Ravanelli. Ravanelli. Torricelli. Paulo Sousa. Al tall Roberto Musi. Se l'endú molt bé Roberto Musi. La diagonal no ha pogut arribar a Astrilla. I finalment ha d'eixir Peruzzi. Marocchi. Ha tallat Minotti. Se l'endú Dino Baggio. Dino Baggio buscava Astrilla. La pillat a contrapeu. La combinació entre Torricelli i Di Livio. Paulo Sousa. Se l'endú Fernando Couto. Zola. Cripa. Astrilla. Astrilla. Se n'ha salvat una bona. Continua Astrilla. Astrilla que xafa l'àrea, amaga. I finalment se l'endú Di Livio. Paulo Sousa per a Marocchi. Deixa el pas Dino Baggio. El valor rebotat en Dino Baggio. Servici lateral per a la Juventus. Minut 27 i mig de la represa. Juventus 1, Parma 1. Partit de tornada final de la Copa de la UEFA. Resultat que dona la victòria al Parma en directe Canal 9 des de l'estadi de San Siro Milà, quan han d'entrar les assistències per atendre Marocchi, que ha patit un calambre. I ja es prepara Alessandro Del Piero, quan així veuen els seguidors del Parma, que acaricien el títol de campions. Seria el quart títol per al Parma en aquest curt palmarès europeu. Una copa, la copa òbviament d'Itàlia, una recopa d'Europa i una supercopa d'Europa. Este seria el quart títol, tercer continental per al Parma.
Está demanant Marcelo Lippi el canvi des de la banda. Se n'anirà definitivament Marocchi. Y entrará Del Piero. Baló per a Peruzzi. Ciro Ferrara. Ferrara per a Torricelli. Torricelli, Ravanelli. Paulo Sousa. Borrini. Jardi. Primer baló per a Del Piero. Presiona per Roberto Musi. Roberto Musi, Del Piero. Del Piero es un jugador molt hàbil. Así a Italia el comparen a Roberto Baggio. De fet es el substitut quan no pot actuar el capità de la Juve. Encara que és un jugador molt jove, 20 anys. I com aquell que diu, encara està fent-se. Di Chiara. Ha tocat Crippa. Se l'endú Fiore. Fiore per a Crippa. I finalment el baló fora de banda. Allunyat per Ferrara. Mitja hora de la segona part. Resta un quart d'hora. Insistim que amb el gol marcat per Dino Baggio en el minut 9 d'esta segona part es descarta la pròrroga. I per suposat els penals. Enviament llarg de Minotti. A tallar Porrini. Baló per a Ferrara. A tallar Fernando Couto. I assenyala falta. En atac comesa per Gianluca Vialli. L'àrbitre belga que dirigís este partit de tornada de la final de la Copa de la UEFA. El quadre d'honor a punt de completar-se. Quan a les competicions continentals d'enguany, el primer campió, un conjunt espanyol, el Reial Saragossa, brillant campió, amb un gol de Nayim no menys brillant aconseguit en el Parc dels Prínceps a París ara fa 7 dies. El Parma que pot proclamar-se campió de la Copa de la UEFA i d'ací a 7 dies es jugarà la final de la Champions League, la final de la Copa d'Europa, amb un altre equip italià, el Milan, que s'enfrontarà a l'Ajax d'Amsterdam. Zola. La passada de Zola per a Fiore. Quina entrada de Del Piero. Dino Baggio per a Crippa. Crippa directament a les mans de Peruzzi. Roberto Baggio. A tallar Di Chiara. Zola per a Di Chiara. La demana Sprilla. I ha pres la pilota Torricelli. I un nou calambre. Comencen a pesar els minuts. Minut 32 i mig i veuen com Sprilla i ara apareix sola per a posar pau. Sprilla està barallant-se en la defensa de la Juve. Ha sigut retirat a la banda Di Chiara. Per tant, jugarà amb deu ara el Parma fins que torne Alberto Di Chiara. Fiore Herrera. Minotti. Minotti per a Musi. El baló llarg de Musi. Se l'endú Porrini. Torna a tocar Porrini. Roberto Baggio.
Del Piero. Paulo Sousa. Atalá Minotti. El balón rebotate en Paulo Sousa, servicio de banda. Juan Nevio Scala de mano al cambi. Entrará Castellini. Jove defensa de 21 años, Marcelo Castellini, en sustitución del lesionado Chiara. Tan pronto como siga posible. Gripa. Eso para acabar con el Valle de Torre. Sistema electrónico del Candy, el 3, el 13, con Poden Bore. Sistema muy sofisticado. Entra per Tan Castellini, minuto 35 de la represa. Per Di Chiara. També sembla haver demanat un altre canvi Marcelo Lippi. Es prepara Carrera, el defensa Máximo Carrera. Se'n va Di Livio i entra Carrera, segon canvi en la Juventus. Lanzará la falta sola. El balón rebotate en Roberto Baggio. Roberto Musi ha cambiado de banda, pasado a la izquierda, donde estaba Di Chiara. Cambia una falta de Ravanelli, de mana calma. Franz Vandenweiner i Sola que llançarà la falta. Minut 36 i mig, cada volta més prop el Parma de proclamar-se campió de la Copa de la UEFA. Susic envia més llarg de Castellini directament als mans de Peruzzi. A tocar de cap Ravanelli, rebutja Dino Baggio, cap Asprilla, a tallar de cap Porrini. Ara s'assenyala falta, falta de Dino Baggio, a Del Piero. S'ha de repetir el llançament, no estava a la distància. Faustino Asprilla. El llançament, Paulo Sousa. Allà va el valor de Paulo Sousa. Intentava el control Ravanelli. Amb tant de jugador per davant, missió quasi impossible. I l'obertura de Torricelli quan ja fora de joc. S'assenyala fora de joc. Prou dubtós el fora de joc assenyalat en aquesta oportunitat. Llançarà Luca Bucci. La festa anticipada de seguidors del Parma. I el valor per a Angelo Peruzzi.
Jarni per a Del Piero, però el valor ha travessat la línia de banda, servici lateral per a la Juve, ha llançat el propi Del Piero. Dificultat per a Ferrara, que definitivament controla i s'endú la pilota. Paulo Sousa, Roberto Baggio, Torricelli, Viali. Viali i el servici de banda favorable al Parma. La discussió entre Susic i Massimo Crippa. Esquillanza. Fiore. Fiore per Astrilla. Astrilla estava en fora de joc. Per tant, acció invalidada. No, a deixar seguir, no. Definitivament acció invalidada. No hi ha hagut avantatge en este cas. Juga la Juve. Que hauria de fer en poc més de 5 minuts 2 gols per obtindre el títol. Un gol no li aprofita per a res. Ha tallat Minotti. Zola, Fiore. Fiore, Astrilla. Balón que captura en defensa Carrera. I ha sigut definitivament Susic qui ha enviat fora de banda. Llançarà Ravanelli. Ravanelli per a Del Piero. De nou servici de banda. Traurà Del Piero. Per a Ravanelli. Del Piero. El canvi de Del Piero. Per a la pujada de Jarni. En pugna amb Castellini. Falta de Castellini. Castellini ha passat a ocupar la banda dreta. S'endú una targeta groga. I Roberto Musi ha passat a l'esquerra. Octava targeta groga que mostra Franz Vandenweiner. Atenció a la jugada. Finalment es fa la pilota Luca Bucci. Ferrara, que ha arribat a la línia de fons, però no ha trobat bones companyies. El llançament de Bucci. El tall Carrera. Viali. S'espolsa la pilota de damunt Crippa i domina en defensa Carrera, que ocupa la plaça de lliure des que ha saltat al camp. Enviament de Torricelli. Talla Fernando Couto. I això començarà a ser conegut pel camp talismà per al Parma. I per als supersticiosos, la final número 13 de la Juventus en competicions continentals, un número que no li donarà massa sort. I si vol més supersticions, el Parma vist absolutament de groc, un color que en el món del futbol és un color maleït. Per tant, segona copa que guanyarà el Parma en San Siro. La primera li la guanyà al mateix Milan. Va ser la Supercopa d'Europa. I s'imposà per 0-2. Havia perdut 0-1 en l'anada. Empatà l'eliminatori en la pròrroga. S'imposà. Quan ara la pilota s'ha passejat davant la porteria de Bucci. Serà córner, quart per a la Juventus. Però no li queda temps. Només 3 minuts per arribar al 45. Roberto Baggio torna a centrar, el remat de Ferrara, la repetja Ferrara, ho ha fet en falta. Baló per al Parma. En directe Canal 9 des de San Siro, partit de tornada de la final de la Copa de la UEFA, el Parma a punt de proclamar-se campió. I la revenja diumenge. Es tornaran a veure les cares en terreny de la Juve i el Parma. Empatant la Juve, a falta de 3 jornades per al final del campionat, seria campió de Lliga. I podria d'esta forma llevar-se el mal gust de boca que li deixarà indubtablement este partit. Van
Ya una falta sobre Del Piero. Minuto ahora 44. Los seguidores de la Juve que ya comienzan a abandonar las localidades del estadio de San Siro. Van ya baló a l'olla y es fa Bucci amb la pilota. Bucci per Asprilla. Continúa Asprilla. Ha recuperat la Juventus, es Torricelli. Torricelli per a Peruzzi. Torricelli. Paulo Sousa. Roberto Baggio, Paulo Sousa. Errada del portugués. Roberto Musi. Rabanelli que no arriba. Roberto Musi de nou. Se'n va Musi amb força cap avant. Hi havia fora de joc d'Asprilla. A punt de complir-se el 45. Roberto Baggio. Torricelli. Torricelli. Hi ha hagut una espenta entén l'àrbitre del partit de Gianluca Vialli. Nevio Scala que ja s'abraça. Amb els capos, valga l'expressió de la firma que patrocina el Parma. Y gracias a la cual en poc temps, en 5 anys, el Parma ha pujat a la primera divisió italiana i està a punt d'endur-se el tercer títol europeu. Una recopa, una supercopa i ara una copa de la UEFA, que és un balanç que no està gens malament per a aquest equip que fa només 5 anys estava en la sèrie B, l'equivalent a la segona divisió espanyola. Final del partit, el Parma campió de la Copa de la UEFA. El gol de Dino Baggio al minut 9 de la represa, després d'una perfecta assistència de Roberto Musi, ha sigut decisiu perquè el Parma s'enduga la Copa de la UEFA. Ho festegen, ho celebren els jugadors del Parma, també el seu president, Giorgio Pedraneschi, i l'amo, entre cometes, del club, Calisto Tanzi, l'home que suma el 70% de les accions. És un dels dirigents de la firma Parmalat, aquesta multinacional, que és la que empara, diguérem, l'èxit d'aquest equip del Parma, una ciutat d'aproximadament uns 300.000 habitants, i que té molt de mèrit el que està fent, història en el món del futbol. La història del diumenge pot ser diferent perquè la Juve, insistim, necessita només un punt per a proclamar-se campiona de la Lliga. D'un moment a altre es lliurarà la Copa de la UEFA i ho festegen els jugadors del Parma llançant-se a la piscina al costat de la zona on estan situats els seguidors de l'equip parmesà. Recordem que el primer gol l'ha marcat Vialli en el minut 33 de la primera part, era el gol que donava l'esperança a la Juve, però que en la represa, després d'una magnífica ocasió de Torricelli, que haguera sigut el 2-0, Bucci ha salvat aquesta oportunitat que ha tingut el número 4 de la Juve, i dos minuts més tard l'assistència de Roberto Musi ha significat el remat en planxa de Dino Baggio i un empat que ja obligava la Juventus a fer dos gols. Després ja l'equip de Marcelo Lippi ha actuat amb més cor que cap i d'aquesta forma és difícil marcar davant un equip molt ordenat que ha practicat meravellosament aquesta zona de Nevio Scala que ha posat en circulació el tècnic de 46 anys que complís la sexta temporada en l'equip del Parma amb un palmarès impressionant. Ascens a primera divisió el 1990, Copa d'Itàlia del 92, Recopa del 93, Supercopa del 94, finalista de la Recopa del 94, segon en la Lliga de la que serà molt probablement subcampió.
Y en el momento que se entregue la copa, pues haremos el punto final a esta retransmisión que en fe desde San Siro. Será Lennart Johansson, el presidente de la UEFA, quien entregará, sin placer que ha rebut Faustino Asprilla, un golpe en el cap, y lliurarà Lennart Johansson a Lorenzo Minotti este trofeu. Un trofeu que recala en un equip italià per octava vegada, empate en la marca espanyola. Recordem, 8 copes de la UEFA per a Espanya, 3 del Barça, 2 del Real Madrid, 2 del València, 1 del Zaragoza, i 8 italianes, 3 de la Juve, 2 de l'Inter, 1 del Nàpols, 1 de la Roma i la del Parma, que de forma brillant s'ha proclamat a San Siro, a este autèntic santuari del futbol mundial, campió de l'edició 1995 de la Copa de la UEFA. Sembla ser que retarda una miqueta l'acte protocolari. Ja Lennart Johansson està preparat per a donar el trofeu acreditatiu del campió. Mentrestant hem vist el gol de Dino Baggio, el gol que val un títol, el de la Copa de la UEFA, el tercer en importància després de la Copa d'Europa, de la Recopa, que enguany la guanyada del Real Zaragoza, està la Copa de la UEFA. Si veuen, el president del organisme rector del futbol europeu, el suec Lennart Johansson, i ja Viali sense les botes, descalç sobre l'herba de l'estadi de San Siro, de l'estadi Giuseppe Meazza. Están esperando la presencia de Lorenzo Minotti, el capitán del Parma, que será el encargado de rebre el trofeo. También de nuevo el rebate Dino Baggio, minuto 9 de la represa, que ha significado l'1-1 y que dona el título al Parma, el equipo miracle del fútbol europeo y, por qué no dirlo, también del fútbol mundial. Amb esa explosión, en una aparición, digueren, fugaz en el món del futbol, però que ja comença a ser un equip temible. De moment, els honors per al subcampió, Roberto Baggio, que rep el premi de la consolació, el premi del subcampió, la Juve en la final número 13 de les competicions continentals, que no s'ha pogut endur la victòria, entre altres coses perquè ha tingut enfront un equip que li ho ha posat molt difícil, molt a pesar d'aquest primer gol de l'Esperança, aconseguit per Gianluca Viali en el minut 33 de la primera part. 1-1 han desfilat la totalitat de jugadors de la Juventus, inclosos els suplents, i els honors al campió, al Parma. Mentrestant, algun que altre crit de Juve, Juve i de Oe, Oe, però ja al camp les graderies de San Siro han quedat prou despoblades, sobretot de seguidors de la Juventus. El Parma, que s'endurà els honors. El Parma, que recordem, l'any passat va ser finalista de la Recopa, una Recopa que es va jugar a l'estadi Parken a Copenhagen i on va perdre contra l'Arsenal per 1-0, gol de Smith. I ara Lorenzo Minotti, que alçarà la Copa del campió de la UEFA. El Parma, campió de la Copa de la UEFA, amb esta imatge d'alegria. Posem el punt i final a la retransmissió. Agraïm-los l'atenció que ens han parat. Tornem la connexió al centre de producció de programes de Canal 9 a Burjassot. Bona nit des de Milà.